Bon dia, joguines. Avui és un dia important. Les festes de Nadal són ben a prop. Ja esteu preparades? Au, vinga, desperteu-vos i poseu-vos a punt. Ei, ho heu sentit? Ens hauríem d'organitzar. Però és que no som suficients joguines. No et ratllis, Cup. Ja sé que és difícil, però ho hem d'intentar. Què hem d'intentar? S'acosta el Nadal i ens volem repartir entre tots els nens i nenes. Però molts es quedaran sense res perquè són massa poques joguines. Poques, dius? Escolteu, tenim molts amics que han portat joguines a la Creu Roja. Mireu! Som-hi! Els nens i nenes ens estan esperant! Comptem amb tu! Visca! Visca! Hi ha moltes joguines. Tria la teva forma d'ajudar. Posa en forma la teva solidaritat. Participa a la campanya de recollida de joguines de Creu Roja Joventut.